Soc la Judit, he fet el curs de directora de lleure i durant la meva experiència amb el món del lleure m'ha fet veure que volia ampliar el meu recorregut. Del curs que he fet, el que més destacaria serien els jocs i les dinàmiques, el bon rotllo que hem creat amb l'equip i la importància de nosaltres com a directors o futurs directors saber-ho crear amb el nostre equip també. Sí que crec que tot monitor o monitora té un impacte en la vida dels infants i dels joves, sobretot, perquè som un referent i segueixen els nostres passos. A una persona que vol apuntar-se al curs, jo li diria que es miri els horaris a la web, ja que hi ha molta disponibilitat, ja que és una experiència enriquidora des del meu punt de vista i la meva experiència, i tant a nivell de grup com a nivell de formació professional, però també en l'àmbit personal. Soc directora, soc compromís.